Aquestes són les banderoles protagonitzades per 6 persones de Canovelles que formen part de la campanya cívica anomenada Canovelles Teva i Neta. Amb tot es pretén millorar en alguns aspectes, com per exemple incrementar l'ús de la deixalleria, utilitzar de manera correcta els contenidors de recollida selectiva o reduir l'abocament de trastos vells a la via pública. Hem d'agrair també a aquests veïns i veïnes posar la seva cara i la seva imatge per poder fomentar aquesta campanya. En aquesta primera fase s'incideix en àmbits on el consistori ha detectat més mancances, com és l'ús incorrecte de contenidors, les andròmines al carrer, o sigui, els trastos vells, el poc ús que es fa de la deixalleria o la cura dels gossos a la via pública o brutícies amb voreres i parets. També s'inclouen altres aspectes de bon veïnatge, com és el respecte pel descans nocturn o la recollida dels excrements de les mascotes. En total s'han fet 150 banderoles que s'ubicaran a diferents punts del municipi. Això sí, des del consistori s'ha incidit en que per millorar la neteja del municipi cal la col·laboració de tota la ciutadania. Tots som corresponsables de mantenir el poble, d'un poble més cívic. Canovelles no estarà neta fins que no aconseguim que tots ens impliquem, tots els ciutadans i ciutadanes, com a responsables i protagonistes per fer una millor ciutat. La campanya s'inicia ara, però tindrà una segona part que inclourà altres actuacions informatives i pedagògiques i on s'implicarà escoles, entitats i altres col·lectius de Canovelles. Durant aquesta segona fase també sancionarà aquelles persones que no compleixin la normativa.